Això és la caravana de Tour de França i passa pel meu barri, pel carrer Gran de Gràcia. ...10 de juliol de 2009. Aquí Barcelona con el Tour de França y la caravana del Tour de França aquí en Barcelona, mañana, el 10 de junio, destinación Andorra. Ciutat de Rotterdam, creu que la sortida del Tour de 2010. També hi ha sindicats que aprofiten que són al Tour per fer sentir la seva veu en favor de que funcioni l'ascensor social. CGT, un altre sindicat francès. La gendarmeria acompanya també la caravana, igual que la cursa ciclista. Esperem que aquests no tirin detergents pel cap. La gendarmeria. Però tenim a venir a les 11 aquí. Abans de les 11, cap a les 10:40 o així. A Major de Gràcia. Baixa a Fontana i ja ens trobarem. Em truques quan estiguis aquí dalt. Bueno, però pensa que a les 11 ja hauran passat, O sigui, són els que no ara vinguis ja no hi seran. Que ho sàpigues només. Amb aquell pneumàtic sí que pots anar tot arreu. A veure si aquí els reparteixen si podem. Tot con nous.
Nacional, aussi. I la Casa d'Eparnya, la Caixa de Salvis, que dona nom a un grup ciclista precisament espanyol. Els bombers. Tot això ja és el tancament de la caravana, són les emergències, policies, etc. I d'aquí una hora aproximadament vindran els ciclistes. L'equip venent, equipació oficial. Atropellaran entre altres coses, I pararan el tour per tots. Un voluntari. Això és l'avançadilla.
i bandera verda, circuit obert. Bandera verda,